del grup parlamentari de Junts. La portaveu de Junts al Parlament, l'ebrenca Mònica Sales, ha demanat a Salvador Illa una reunió de treball amb els grups parlamentaris i un debat monogràfic per abordar la reforma de sistemes d'emergència a Catalunya i acordar l'ajuda al País Valencià. Així ho ha reclamat Sales aquest dimecres durant la compareixença del president de la Generalitat per retre comptes de la gestió de la Dana. Sales ha subratllat que fins ara tots els governs han enfortit aquesta estructura i ha esperat que l'executiu del PSC no siga una excepció. En termes més polítics, Sales també ha criticat que la Dana ha posat en evidència que l'estat espanyol i l'espanyolisme han fet implosió. Amb aquesta actitud constructiva i d'empatia davant del patiment i del dolor del País Valencià, li demanem que convoqui els grups parlamentaris en una reunió de treball, no només per analitzar l'ajuda oferta fins ara per part de Catalunya, que si ha estat rebutjada també cal que ens ho expliqui. Cal que ens expliqui si hi ha hagut cossos d'emergències que han hagut de gestionar la frustració de tornar cap a casa, per exemple. Li demanem aquesta reunió sobretot per dissenyar conjuntament l'ajuda que ha de venir a partir d'ara en la reconstrucció de les poblacions i de les infraestructures destrossades per la gota freda. Cal una resposta de país amb tota la força i junts hi serem.